Història de Xixona al balcó, capítol 37. Francisco Mira Mira Nevater. A finals del segle XIX, el comerç de la neu estava en completa recessió degut a dos factors. Per una banda, s'havia produït una disminució de les grans nevades i per una altra començava a introduir-se la indústria del gel artificial. El gel artificial tenia moltes avantatges respecte a la neu natural. No depenia del temps, es produïa a demanda i a més les fàbriques es van instal·lar al costat de les zones de consum i ja no calia fer aquest transport de la neu on es perdia bona quantitat i on augmentava el preu. A més, tenia major poder per a refredar i una millor conservació. A començaments del segle XX, la indústria del gel va començar a créixer i en la dècada de 1920 a 1930 la indústria frigorífica estava completament assolida. Cal dir que a finals del segle XIX la producció de la neu es va concentrar en les zones muntanyenques. A més, va ser un consum de caràcter local i més destinat a l'autoconsum que al propi comerç. Així trobem en 1881 a Francisco Mira Mira Nevater de Xixona, que té un pou a l'alt de la Carrasqueta i que abastia Xixona. En 1881 va comprar un altre pou a la Serra d'Aitana, en el poble de Confrides. Era un pou que media uns 7 metres de diàmetre per 8 de profunditat i que tenia una casa per a les eines i una zona per poder carregar la neu. Cal dir que, desafortunadament, Francisco Mira no va poder averiguar si va tindre èxit el seu nou negoci, perquè va morir al poc de temps. I això és tot. Si ixes al carrer, adopta totes les mesures i ja saps, si vols saber més, busca en Facebook la pàgina Cronista Xixona.